parlant. L'Ajuntament de Vilablareix ha contractat per aquest estiu a 4 estudiants del poble i ha creat una brigada jove municipal. Els 4 joves contractats, 2 nois i 2 noies d'entre 18 i 24 anys, tenen un contracte remunerat de mitja jornada. L'objectiu d'aquesta iniciativa és ajudar els joves de Vilablareix a incorporar-se al món laboral amb una feina durant el període d'estiu. Doncs l'any passat vam fer un estudi de la realitat juvenil i un dels punts febles que va sortir doncs, va ser tot el tema laboral. Per això hem decidit aquest any fer brigades joves, perquè volem ajudar els joves doncs, a donar-los una oportunitat a iniciar-se en el món laboral. 2 dels joves que s'han incorporat dins de l'equip de la brigada municipal estan realitzant tasques de neteja i manteniment de la via pública, mentre que les 2 noies estan creant i catalogant el fons d'art del Centre Cultural de Can Gruar i realitzant tasques de suport en la creació del nou arxiu municipal a l'Ajuntament. La Brigada Jove Municipal, que va iniciar les tasques el passat 29 de juny, finalitzarà el contracte el pròxim 14 d'agost. A més, com cada any, l'Ajuntament ha contractat a 17 joves del poble per fer de premonitors i monitors pels casals municipals.